love you. We're pushing forward. Fallers d'honor i col·laboradors, mitjançans de comunicació, amics tots, bona vesprada. Amb aquestes salutacions, donem inici a un dels actes més importants per una comissió fallera, la presentació i exaltació de la seva fallera major, condició que aquest any recau en la fallera Alicia Gasco-Alcúdia, com a màxima representant de la Falla al Mercat. Esta nit és una nit especial, una nit plena d'il·lusió i alegria, de moments únics que quedaran en el record i en la història de la nostra falla. Des d'aquest moment, l'escenari s'omplirà de música, de color, de llums i, com no, de somriures i emocions. Donem inici a aquest acte de presentació amb l'entrada del nostre estàndard, ensenya màxima de la nostra comissió. Ell és el que obri totes les nostres desfilades. En ell pensem els corbatins plens d'història i sentiments, d'altres falleres que han tingut la sort i l'honor de representar a la Falla al Mercat. Rebam amb l'admiració que mereix el nostre estàndard, portat per el veterà faller Juan Ortega i Pelufo. Hi ha una estoreta belleta fa la falla de Sant Josep, el tio Pep i l'any xuntant que els veïns es van donant per abrigar el polset. Hi ha una estoreta belleta fa la falla de Sant Josep. Tal com mana la tradició al món faller, una il·lusió acaba per donar pas a una altra i ha arribat el moment de rebre l'alfallera que va representar la nostra comissió durant l'exercici passat. Mercatera com ninguna, fallera de sentiment i sempre amb un meravellós somriure, mostrant-se orgullosa de la seva comissió en cada acte faller. Rebant com mereix a la fallera major de l'exercici 2019 que vindrà acompanyada pel vicepresident Quico Cano Saurina. Senyores i senyors, Cristina Berenguer Delgado. Una vegada tenim a Cristina als peus d'aquest escenari, és el moment de presentar-los a la fallera que representarà durant el present exercici faller 2019-2020. Segurament, en aquest moment, ella deu ser la persona més feliç en esta nit màgica. Una nit en la que tots els honors, mirades i mostres d'afecte i carinyo seran per a ella. Alicia, tu ets la verdadera protagonista en esta nit. Què anava a dir-te que de nou tornaries a ostentar el títol de fallera major? Sorpresa tu i sorpresos tots els que et coneguem. És meravellós viure junt a tu aquesta il·lusió, que amb la teua alegria ens contagies a tots d'un gran sentiment faller. Acompanyada pel vicepresident Javier Biosca i Bordàs i pel president de la comissió, Francisco José Esteve, rebem a la fallera major de la Falla al Mercat, Alicia Gasco-Alcúdia. Sens dubte, a continuació, anem a viure un moment molt emotiu, en el que Cristina s'acomiadarà de la nostra comissió com a fallera major de l'any 2019. Has sigut una gran fallera major. La teua simpatia i el teu gran amor i el teu gran cor han fet que esta comissió estigui cada dia més unida. Podríem estar tota la nit parlant del teu amor per la falla, però millor serà escoltar les teues paraules. Bona vesprada a tots. És per naturalea que tot el que comença té un final i el meu càrrec de fallera major arriba avui a la seva fi.
En esta vesprada fallera, els meus sentiments són agredolços. Per un costat, em sent nostàlgica per tot el que he tingut l'oportunitat de viure i, per altra banda, em sent contenta i agraïda pel deure complit. Un any dona per a molt, tant és així que crec que he experimentat quasi tots els sentiments possibles. Sentiments difícils d'explicar amb paraules, ja que he passat dels nervis a les llàgrimes d'emoció i de les llàgrimes a les risses. Amb tot això he après que les falles són una muntanya russa d'emocions. Emocions que he anat gestionant amb Paco, el meu presi. De nou, he de donar-te les gràcies per voler que jo fora la persona que compartirà amb tu el primer any de presidència. Paco, has aconseguit que cada acte que hem viscut junts superara les meves expectatives. Com sempre diguem, millor impossible. I no m'oblide de tu, Janina. Sempre tan atenta amb mi, capturant tots els moments amb el teu mòbil per a després construir records. Un abraç molt gran, Jani. Ja sabeu el carinyo que tinc pels xiquets de la nostra falla, i enguany especialment pels que ja considere els meus, Lluc i Raül. Els dos heu disfrutat com els que més, i jo he tingut la sort de compartir molts moments amb vosaltres i amb les vostres famílies, enfortint els llaços d'amistat que ens uneixen. Encara que la sang fallera només corre per les meves venes, sense el suport de la meva família, especialment els meus pares i la meva germana, no haguera pogut donar este pas. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar sempre en un segon plànol, però a prop de mi. Mari Carmen i Paco, i com no, a tu, Mari Carmen, la meva assessora fallera. Moltes gràcies per estar al meu costat i haver-me ajudat en tot el que he necessitat. Kiko, mi compañero de vida, que me introdujo en la familia fallera mercatera. El destino quiso que estos dos locos por las fallas nos encontráramos y sumáramos para crear algo tan bonito como lo que hemos vivido este año. Agradezco ir siempre de tu mano. Vull agrair a totes les persones que d'una manera o altra treballeu per la nostra falla. Especialment vull fer menció a l'equip de la planta. Junts hem compartit la il·lusió d'un nou projecte del taller de Rafa Ibáñez, als que agraïsc el seu bon fer, portant-nos, junt al crític faller Quino Puig, a la glòria en la vesprada dels premis, on tot el cansanci, fred i nervis es transformaren en llàgrimes d'alegria al guanyar el primer premi i ser així la millor falla d'Alzira. De les cendres de la cremà naix una nova il·lusió, i eixa és la d'Alicia. Fanny i Javier, els nostres representants, junt a Paco de les falles d'enguany. Fanny, Javier, teniu tot el necessari per a passar un bonic any. Disfruteu molt de cada moment junt als infantils de la comissió. Alicia, encara que diuen que segones parts mai foren bones, jo estic convençuda de que va ser tot el contrari. Tens un gran president, encapçalant la comissió, que va ser el teu suport i, a més, enguany serà més especial al compartir esta bonica experiència amb Javier, el teu fill. Estic segura que sabràs aprofitar esta segona oportunitat. A tota la gran família mercatera, vos agraïsc les mostres d'afecte i carinyo cap a mi durant l'exercici faller. Gràcies per totes les sorpreses que he tingut. Emilio, gràcies pel magnífic llibret dedicat a algo tan nostre com són els esmorzars. Em consta que el llibret que estàs preparant enguany ens deixarà xelats. Mercaters i mercateres, així teniu a una fallera feliç i agraïda per haver-me permès escriure junt a vosaltres un capítol més de la gran història de la falla al mercat. Gràcies a tots i molt bona vesprada. Visca la nostra falla al mercat! Tot seguit anem a rebre a les falleres que formen la teua cor d'honor. Vindran acompanyades per els fallers de la nostra comissió. T'acompanyaran en cada acte faller.
i compartiran amb tu totes les alegries i emocions d'aquest exercici. Amb el permís de tots vostès, jo, la presentadora, també vull saludar a la nostra fallera major i rebre la banda com a components de la seva cor d'honor. El president li farà entrega a Alicia del seu ram de flors i l'acompanyarà al sitial que per a ella tenim reservat, per tal de donar pas a l'exaltació d'Alicia com a fallera major. Dret i doctorada en Dret del Treball i Seguretat Social, advocada de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de València, directora territorial jurídic de la Mútua Universal. Pel que fa al món faller, al llarg de la seva vida ha desenvolupat
nombrosos càrrecs a la seva comissió i a la Junta Local Fallera. Des de vicepresidenta de protocol, assessora jurídica i adjunta de presidència, fins al dia d'avui, que ocupa el càrrec d'assessora de la Junta Local. Ens referim a la fallera major d'Alzira de l'any 1995, Maria José Boluda Castelló. Molt distinguida amiga i fallera major del mercat, Alicia Gascó i Alcúdia, falleres de l'acord d'honor. La vida, en ocasions, et dona regals que mai imagines. I per a mi, avui estar ací és un gran regal. Però abans d'adentrar-me en profunditat a lloar la figura d'Alicia, demano disculpes amb antelació pel faltar al protocol, qui ho haguera dit mai, veritat? Però estic segura que el nostre alcalde em perdonarà, perquè ell mateix en més d'una ocasió m'ha demanat que ho faça. I avui he trobat el moment, perquè avui és el dia de la fallera major del mercat, Alicia, i de la seva acord d'honor. Avui tu, Alicia, ets la màxima autoritat i jo he tingut l'honor de ser la primera a rendir-te pleitesia. No obstant, no vull ni dec passar per alt saludar a les màximes autoritats que es troben presents, perquè tinc la gran sort de conèixer-les personalment. És el que té ser una gran apassionada del món faller. A més, estic segura que per Alicia és un gran honor que Diego, el nostre alcalde, es trobi avui ací. I d'això done fe, ja que ell li va prometre, no fa molt, davant de mi, que ell estaria avui ací i així està. Junt a part dels regidors de la corporació municipal. D'igual manera, contem amb la presència de la màxima autoritat de la nostra ciutat, de les falles de la nostra ciutat, la fallera major d'Alzira, Alba Carrió i la seva acord d'honor. Que de cosa certa, també sé que elles desitjaven estar avui en la teua presentació, Alicia. Així com el vicepresident i company de la Junta Local Fallera, Vicent Enguís, i per supost, a títol particular, la presència del meu amic i estimat president Jaume Boigues. I si hi ha una persona a la que he de saludar afectuosament, és el president d'esta gran comissió, a Paco, ja que sempre m'ha mostrat un gran suport i major estima i m'ha fet sentir com una més d'esta falla. I a tots vostès que ens acompanyen, a tots vosaltres, presidents i falleres majors de les falles convidades, fallers, falleres, mercaters, que heu vingut a rendir pleitesia en esta nit a Alicia, agrair-vos la vostra atenció. No espereu de mi esta nit un discurs d'altura literària. Jo sols vull que enaltir eixe sentiment faller que ens ompli, personificat en la fallera major del mercat. Vos parlaré des del cor, des de l'amor a la festa i a la nostra terra. Alicia, una de les raons per a que aquesta nit estiga ocupant aquest faristol, sens dubte, és la nostra ferma amistat. I altra, la meva condició de fallera al llarg de tota la meva vida. Tinc la satisfacció d'estar en possessió de quasi totes les distincions que atorga la Junta Local Fallera i he ostentat quasi tots els màxims càrrecs executius i honorífics als que pot aspirar una fallera en la nostra ciutat. He sigut fallera des de menuda de la falla de l'Avinguda Lluís Sunyer i és, precisament i casualment, en eixa falla on va començar la teua vida fallera i on junt a mi descobrires que les falles són un dels fars que orienten el calendari vital dels valencians. El que fa que siga motiu d'orgull per a mi poder estar avui ací exaltant-te com a fallera major del mercat. Però si hi ha una cosa que a mi particularment em fa sentir molt orgullosa, és que una dona, avui, puga ser mantenidora d'una altra dona, fet que fa 20 anys resultava impensable. Però per sort els temps han canviat i molt. Les falles han avançat i evolucionat, al igual que ho ha fet la societat. Aquestes raons, unides a la meva personalitat lluitadora, m'han fet al llarg dels últims anys reflexionar al voltant del paper de la dona dins el món faller. I és ahí, Alicia, on tu enguany deus ser capdavantera,
perquè amb el teu carisma i la teua arrolladora personalitat pots i deus marcar el camí del que una dona pot arribar a ser i a fer en el món faller. Podríem dir, tal com diu el lema del vostre monument faller, que les dones també podem moure els fils. Per sort, en esta comissió podem trobar dones que treballen per engrandir la festa i que, com la meva amiga Mari Carmen Cano, són i sempre seran un pilar fonamental. Al igual que ho són les nostres comuns amigues Alicia, Carmen Martí i Maria Jesús Tortosa, dos dones falleres que gràcies al seu carisma hauran fet història en les falles d'Alzira i que avui també estan ací recolzant-te i admirant-te com tanta i tanta gent que t'estima. Des del sitial que ara ocupes, trobem en tu el millor exemple de dona lluitadora i treballadora, una dona d'èxit, empresària i molt intel·ligent, que sense renunciar a les seues obligacions familiars i laborals, estàs demostrant ser una digna ambaixadora d'esta comissió. Encara recorde quan els nostres fills, Javier i Paula, amb apenes 2 anyets, formaven parelleta el dia de la presentació. Quanta nostàlgia, amiga, i quants records tan bonics. Així és la màgia de les falles. Les falles són la festa del foc. El foc com a símbol d'orientació per als navegants, però també símbol de neteja. I la neteja dona un període de renovades energies. Tot acaba, però no acaba mai. Tot torna a començar. I això és el que ens passa als fallers i el que t'ha passat a tu, estimada amiga. Tornares a començar en esta gran falla en la que el 2018 tingueres la sort de descobrir una gran família, els teus mercaters i mercateres dels que tan orgullosa et mostres sempre. Un orgull que espere siga recíproc perquè els que bé et coneixem sabem que quan parlem de tu, parlem de generositat en lletres majúscules. Una generositat, senyores i senyors, que li fa estar-s'hi cap més que orgullosa del seu càrrec, perquè pot estar-ho. És un somni per a qualsevol dona, i el cas és que, més que respirar orgull, en parlar amb ella es respira amor. Una generositat que la fan gran i propera, una dona que no dubta a acostar-se a la gent amb amabilitat, que no té por d'enfrontar-se als reptes i que mira al futur amb energia. Ali, no solament eres bonica per fora, també i sobretot ho eres per dins. Generositat, entusiasme i positivitat, 3 virtuts del seu caràcter que, unides a una quarta, l'alegria, fa que la falla al mercat no puga tindre millor fallera major. Mercaters i mercateres, no podeu tindre una millor ambaixadora que Alicia. Els vestits, les seues joies, el pentinat, el somriure permanent no són res més que la superfície. Davall hi ha preparació, treball, coneixement i, sobretot, un cor faller que s'enix del seu cos. Mercaters, la vostra fallera major vos donarà grans satisfaccions al llarg del seu reinat. Això sí, hem de reconèixer que no pot existir una gran fallera si no està recolzada per una gran família. Una família que Alicia ha format junt a Javi, el meu amic Javi, i els seus fills Clàudia i Javier. Alicia, vas a tindre la sort de viure la màgia de les falles junt al teu xiquet, que més que un president sembla un príncep, un xiquet bondadós que viurà junt a la seva mare el millor dels somnis. Quan afortunada eres, amiga, i quin regal per al teu fill Javier, que viurà junt a Fanny, junt a tu i junt a Paco, estic segura, unes falles inoblidables. Podria estar hores i hores parlant d'Alicia i del món faller, però res nou descobriria que no sàpiguen vostès. És per això que dec finalitzar ja el meu parlament, això sí, ho faré recordant la poesia que vaig escriure l'any 2018 per Alicia,
i que dia així. Alicia, de semblant elegant, de tendra i bella mirada, que amb ta presència engalanes els carrers de la Falla al mercat. Creació divina de la immensitat, ferma admiració provoques amb l'estel del teu vestit que et mostra com xoia radiant. El teu encantador somriure et proclama fallera major i et fa digna mereixedora de tan admirat i anhelat honor. Ompli el teu cor exultant d'harmonia i tendresa per viure la veritable essència de la nostra ancestral festa. Amiga per mi estimada, viu en sentiment les falles i al mes de març entrega l'ànima perquè tot acabe en dolces llàgrimes. Moltes gràcies, visca les falles, visca el Cira Fallera i visca la Fallera Major del Mercat. Alicia, esperem que hagis gaudit de la teva grandiosa exaltació demà de la gran fallera i millor amiga Maria José Boluda Castelló. Sens dubte ho mereixes. Però les emocions encara no han acabat. Demane al nostre president que acompanya la fallera major fins als peus d'aquest escenari per a poder continuar amb l'acte de la presentació. Hi ha fallers que s'han vist recompensats per la Junta Local Fallera per el seu treball i dedicació a la nostra falla. Este any les recompenses atorgades per Junta Local Fallera són amb la Flama d'Or i Murta per al faller Javier Oron Redal i per a la fallera Rosa Maria Martínez Torres, enhorabona als dos. Des d'ací també hem de felicitar els fallers i falleres que han rebut la Flama d'Or, la Flama d'Argent i Murta i la Flama d'Argent. La nostra comissió, amb molt d'esforç i il·lusió, ha volgut un any més lluir a la nostra plaça una gran xoia i que porta per lema Qui mou els fils? Paco, Alicia, preneu atenció a la pantalla.
Continuant amb este acte de pleitesia i en representació dels infantils de la comissió, anem a rebre els xiquets que junt a Alicia i Paco comparteixen les falles d'enguany. Ells són Fanny Herbàs Petit i Javier Biosca Gascó, fallera major i president infantil de la Falla al Mercat. En menys de 2 mesos serà Sant Josep. Gaudirem al màxim de les falles, la festa dels valencians. Els carrers i les places d'Alzira seran el nostre lloc de convivència, plenes de música i alegria que compartirem amb les diferents comissions amb les quals fomenten la germanor de la festa fallera. Per tant, és el moment de rebre les falleres majors i presidents de les comissions. Alicia, avui passes a formar part de la història de la nostra falla i, per tant, tens l'honor de lligar el corbatí que porta brodat el teu nom amb lletres d'or al nostre estàndard, de la mateixa manera que llitges tots els teus millors sentiments a tota la gran família que forma la Falla al Mercat. Alicia, estem iniciant la recta final de la teua presentació. Fins al moment, tot han sigut paraules i gestos de carinyo i estima cap a tu. Ara és el moment d'escoltar la teva veu, transformada en paraules, que segurament ens expressaran els teus pensaments i sentiments,
Alicia, és el teu moment. Senyor alcalde d'Alzira, Diego Gómez, fallera major d'Alzira, Alba Carrió i Cor d'Honor, senyor vicepresident de Junta Local Fallera, Vicent Tenguís, president de la comissió, estimat Paco, fallera major infantil Fanny Herbàs i president infantil Javier Biosca, fallera major 2019 Cristina Berenguer, representants de les falles convidades, fallers d'honor, falleres i fallers de la comissió, familiars i amics, molt bona nit a tots. Sembla que el temps més que de pressa passa volant, perquè avui, en entrar en aquest saló, he tornat a viure com si fora ahir aquelles meravelloses sensacions de felicitat que fa 2 anys s'encetaren per a mi en representar per primera vegada aquesta comissió. Una inoblidable presentació i un gran regnat que em va servir per aprendre molt al voltant de la Festa de les Falles i, per damunt de tot, per a conèixer i estimar a la gran família mercatera. Si en el 2018 va ser un gran repte per a mi ser la màxima representant d'aquesta falla, aquest exercici faller no serà menys. Doncs, a pesar de l'experiència, aquesta vegada s'unís l'emoció de viure el regnat al costat del meu fill Javier i junt amb Paco, un mercater de Solera que ens ha demostrat el seu treball incansable perquè el mercat siga la millor falla d'Alzira. Per tal motiu, sols tinc paraules d'agraïment per a totes aquelles persones que heu aconseguit emocionar-me des del dia que vaig ser nomenada fallera major del mercat per a les falles 2020. Jo sempre dic que darrere de cada persona hi ha una història i sempre hi ha una raó per la qual les persones som com som. És per això que cadascuna de les persones a qui dirigiré unes paraules aquesta nit saben que ho faig des del cor. Cristina, em sent molt afortunada de ser la fallera que et va donar el testimoni l'any 2018 i vull recollir-lo de nou de mans teues. Un orgull per a mi, ja que has sigut una gran ambaixadora de la nostra comissió. Gràcies, Cris, per oferir-me en tot moment la teua amistat. Com els he dit abans, enguany és especial, perquè compte al meu costat amb un gran president. Paco, gràcies per depositar en mi la més absoluta confiança. M'has demostrat que la teua passió per aquesta falla traspassa tots els límits. Amb la teua lluita i treball aconseguisses fer grans coses i que aquesta falla se senta verdaderament especial. Motiu d'orgull per a tots els mercaters. Com diu el lema de la nostra falla, mous els fils d'aquesta falla d'una forma admirable. Però no tots els mèrits són teus, com saps. Comptes amb una dona meravellosa al teu costat, una dona fallera, amb un gust exquisit per les coses, que et recolza dia a dia, divertida i alegre, junt amb la que estic vivint grans moments. Janina, gràcies infinites per estar sempre al meu costat. No canvies mai el teu somriure i la teua il·lusió per gaudir aquest exercici faller intensament. No existís millor regal que aprofitar cada instant de les coses i dels moments que anem a viure. I els assegure que aquest any així estic fent-ho. Doncs el millor de la vida no es planifica, simplement succeeix. I tornar a ser la màxima representant de la falla al costat del meu fill Javier és per a mi el millor regal que podria tindre. Un somni compartit amb Javi, que es sent tan orgullós com jo de que així siga. Gràcies, Javi, per estar sempre al meu costat, sense condició, i ajudar-me a complir els meus somnis i els del nostre fill Javier. Tot un príncep, molt bondadós, que es mostra orgullós de viure al costat de mi l'experiència de representar la comissió infantil junt a Fanny, la nostra fallera infantil. Fanny i Javier, sou uns grans ambaixadors de la comissió infantil, ja que els dos sou uns xiquets meravellosos. Esteu demostrant ser uns grans representants d'aquesta falla per allà on aneu i estic segura que esteu escrivint fulles i fulles d'un conte meravellós. Un conte que es veurà culminat en el vostre monument infantil el dia de la planta. Una falleta màgica que serà la vostra recompensa, perquè tindreu la sort d'admirar-la i contemplar-la en tot moment. Ja veureu
Com en poques setmanes, la nostra ciutat es transformarà en art, música, llum i soroll, i la nostra placeta del mercat serà un any més un espectacle per als sentits, ja que veurem plasmades per fi al carrer les creacions de tants i tants professionals que treballen durant tot l'any en l'ombra perquè el 16 de març fallers i visitants gaudisquen dels nostres monuments. Però una fallera major no és ningú si no viu i compartís la festa al casal i als carrers, junt a les seues falleres. Eixes sou vosaltres, que avui, avillades amb les vostres millors gales, esteu ací, gaudint al costat de mi de la nostra presentació. Espere que juntes compartim unes falles 2020 inoblidables i que ballem, cantem i ens divertim juntes, perquè sols així podrem dir que aquesta festa sempre serà llegenda. Falleres com Clàudia, que ens ha demostrat, tal com ha dit la meva mantenidora, que les dones falleres som d'una pasta especial, lluitadores incansables i amb un gran compromís amb aquesta festa. I així ho ha demostrat avui al conduir aquesta presentació d'una manera excepcional. Gràcies a tots els que avui esteu ací acompanyant-nos. Els màxims representants de les falles Plaça Major, Camí Nou, La Gallera, Doctor Ferran, Sants Patrons, Anna Sanchis, Hernán Cortés i Les Bases. Falles amb les que hem establit llaços d'una bonica amistat, que espere sempre perduren el temps. Als fallers d'honor, un agraïment sincer per la vostra desinteressada col·laboració, als meus familiars i a tots els meus amics i amigues. I per descomptat, l'agraïment més sincer a la meva estimada amiga Majo. Els assegure que no han pogut escollir millor la persona per exaltar-me. Sols ella em pot fer sentir sensacions indescriptibles quan es parla de falles. I sols d'ella he après el verdader significat d'esta festa. Tot un orgull tindre-la sempre que la necessite. Una dona ferma, bondadosa, que tot ho dona sense demanar res a canvi. Bueno, sí, la meva sincera amistat. Sols em resta agrair la presència del senyor alcalde, tot un orgull per a mi i per a la comissió. I a tots els mercaters i mercateres vos demane poder viure junt amb vosaltres el millor any faller de la meva vida i sentir el vostre vincle d'amistat molt a prop, perquè tal com diu la frase del príncep Blau, sols amb el cor es pot veure bé. El fet essencial és invisible als ulls. Que visquen les falles d'Alzira i per sempre la falla al mercat. Després d'escoltar les paraules d'Alicia i per tal de continuar, és el moment d'escoltar al nostre president. Paco, quan tu vulguis. Bona nit a tots i a totes. Un any més, la Falla al Mercat celebra l'acte de la presentació i exaltació de la seva fallera major i cort d'honor. I un any més, tornem a esta cita tots els que sentim la falla com a part de la nostra família, on cada exercici va sumant i engrandint la trajectòria d'esta veterana comissió que ja està a punt de complir 80 anys d'història. Tota una vida junts. I avui, tots junts, per tu i amb tu, Alicia. Una dona amb experiència que assumeix molt il·lusionada la responsabilitat de ser l'ambaixadora del mercat. És innegable que l'emoció facilita el record i és també evident que durant aquests mesos el cor i la memòria t'hauran fet recordar moments i reviure emocions vinculades a l'any 2018. Però ara, un nou exercici et brinda l'oportunitat de tornar a representar a la teua comissió. I estaràs d'acord amb mi que la vida amb il·lusions és sempre una vida plena de bons moments. I és que
Alicia és una dona desbordant d'il·lusió, una dona, com diu el poema, 3 voltes rebel. Algú va dir que de pares i mares lectors, fills i filles lectores. Doncs cal aplicar aquesta màxima al món faller. Que bonic poder compartir les falles i l'agenda fallera amb el teu fill. I aquest xiquet que un dia va posar el cor per davant en decidir que ser president infantil, a més d'un anhel com a faller, portava amagat un desig, que sa mare fora la fallera major del mercat. Gran aposta i proposta la del teu fill Javier. I gran mare i bona fallera que hi respon amb un sí innegable al desig d'un bon fill. Una important decisió consensuada en família, la qual està avui així. En primera línia, demostrant-te el que són les persones que més t'estimen. Així tens una emocionada amiga i mantenedora de nivell, Maria José Boluda, amb una intervenció impecable. Una filla convertida esta nit en la més idònia presentadora i conductora de l'acte, i un marit, el teu, i amic meu, Javier Biosca, sempre a l'altura. Lloc on desitgem estar també Janina i jo, i tota la teua comissió. Alicia, assumint el nostre paper, el nostre compromís i la nostra responsabilitat en la fallera major del mercat, amb la dona que com a far ens il·lumina, amb la dona llumí que encén la flama fallera del mercat. Tu, Alicia, la millor fallera d'Alzira per a tots nosaltres. I ens resulta tan fàcil amb tu com dir-te que hi ha somriures que no s'obliden, ni s'esborren, ni se'n van. Perduren en el temps i en la memòria, com cels estrellats. Somriures que provoquen un somriure, sense data de caducitat. Alicia, hi ha somriures difícil d'oblidar. El secret, benvolguda Alicia, està en fer-te somriure el cor, cada dia i en tot moment. Fins i tot i sobretot en una nit tan especial per a tu com esta de la teua presentació, arropada com estàs en aquest moment per la teua cor d'honor, família, fallers i amics. Et sobren motius per somriure avui. Enhorabona, Alicia, una dona de bandera que lluís i viu la festa de la millor manera que ho fa sempre la dona mercatera, l'estima pel seu estandard i la seva família fallera. Enhorabona també als nostres representants infantils, Javier i Fanny, dos xiquets als que he vist créixer cada dia en exemplaritat i responsabilitat, demostrant que l'edat d'un faller es mesura també pel seu saber estar i pel seu compromís que han adquirit amb la seva comissió. Un reconeixement que, com a president, faig extensiu a les vostres famílies, Biosca Gascó i Hervàs Petit. Gràcies per deixar-nos gaudir dels vostres fills i d'haver-los convertits ja en mercaters d'altura. És un bon moment que aprofite per felicitar a nostres representants infantils de l'exercici passat, Lluc Martínez Tormo i Raúl Armengol Cano, i a les seues respectives famílies. Per a Cristina i per a mi, vau ser el millor de les falles 2019. També avui és un dia emocionant i de grans records per a ella, una benvolguda fallera, Cristina Berenguer, que avui s'ha acomiadat de tots nosaltres. Un torrent de dolça personalitat que ens ha captivat per dins i que en tots els mercaters ha deixat impresa. De segur estàs recordant totes les experiències i vivències del teu regnat. Tants de records de tu se m'acumulen que ni deixen espai a la tristesa, Cristina. Entre tots, i el més emocionant, és el primer premi de la secció especial de les falles d'Alzira 2019, Mercaters per Naturalea.
un reconeixement que l'hem de fer servir, sobretot com a estímul per continuar buscant l'excel·lència i la millora constant en tots els valors que traspua esta festa. Cristina, si verd era ja el nostre cor, gràcies a tu palpita ara amb una tonalitat més intensa de color. Per escollir 2019 i compartir-lo amb mi, moltíssimes gràcies, Cristina. I ja, per finalitzar, un immens gràcies en majúscules a la meva comissió. Gràcies a tots pel vostre treball, per les vostres ganes de representar a la Falla al mercat. Mireu, si jo fora director d'orquestra, segurament haguera escollit avui per a finalitzar la meva intervenció una cèlebre frase del compositor i director Igor Stravinsky. No basta con oír la música, además hay que verla. Però no, jo no soc músic ni director d'orquestra. No obstant això, sí puc extrapolar el significat d'aquesta frase al nostre àmbit, a l'àmbit faller, al mercater, perquè de la mateixa manera que la música ens dona l'oportunitat de veure-la i no només d'escoltar-la, també les falles ens donen als fallers la llibertat de decidir com viure cadascú la nostra festa. I aquells que decidiu des d'aquesta llibertat escollir l'opció de treballar per un sentiment, feu gran esta festa, feu gran la nostra falla. Tan gran com ho reconeixen ja alguns titulars de premsa. La Falla al mercat marca el bon camí, un exemple a seguir, referent indiscutible de l'excel·lència fallera en l'última dècada. Tot un orgull. I si vaig acceptar el repte de representar de nou a la meva comissió, no tingueu cap dubte que tots vosaltres sou responsables absoluts de la meva decisió, amb el recolzament incondicional de la meva companya de vida, Janina. Eixa dona mercatera que sempre, sempre ha estat al meu costat, donant-me la força i energia necessària per portar endavant aquesta missió, compartint acte darrere acte la meva il·lusió. Vos assegure que sense ella al meu costat res haguera sigut possible. I és per això que no tenint aquesta batuta de director, tots m'heu demostrat que no la necessite per a dirigir com a president a aquest gran col·lectiu de dones i homes, de falleres i fallers, compromesos i units. I és que no em cansaré mai de repetir-ho. Només a la implicació de totes i tots podrem assolir un mercat millor, perquè junts són la força d'un crit, mercat. Perquè estic al capdavant d'una Falla unida, que treballa, que forma nombrosos equipos de treball, una Falla resolutiva que s'organitza i rentabilitza amb bons resultats tot allò que es proposa. I això, benvolguda família fallera, mercaters i mercateres, és tan increïblement meravellós i màgic com aconseguir veure la música i no només escoltar-la. Que sempre siga així, que els mercaters ens sobren ganes i forces per continuar demostrant que en esta Falla, en el mercat, són els seus fallers els que sempre mouran els fils. I si alguna vegada vos pregunten qui mou els fils en esta Falla o per què el mercat és Falla veterana, busqueu al cor i a la memòria com s'han consolidat els nostres 80 anys d'història i trobareu sense cap dubte noms de fallers que sense haver sigut presidents
són mereixedors d'escollir-los com a millor resposta. Fallers, als que enguany volen fer un especial reconeixement no sols per la seva trajectòria fallera, sinó per ser l'exacta definició d'allò que portem per bandera. Ser fallers de la vila i autèntics mercaters per naturalea. I esta nit és un orgull per a mi com a president i un desig de tota la comissió expressar a aquests veterans fallers la nostra gratitud i la nostra admiració per tots aquests anys d'entrega i dedicació al nostre benvolgut mercat, amb una insígnia de la falla cincelada en or i argent. Volem que s'emporteu avui al cor l'estima de la vostra falla, doncs són fallers com vosaltres els que donaran sentit a la nostra resposta sempre que els mercaters es pregunten qui són en realitat els que mouen els fils de la falla al mercat. I són fallers com ells, els que demanen, per favor, la seva presència en aquest escenari per fer-los entrega d'aquest entranyable reconeixement. Bernat Cucarella Fernández, Fernando Gresa Marco, Pepe Costa Boquera, Francisco Cano García i Juan Ortega i Pelufo. Moltíssimes gràcies a tots, molt bona nit i visca la falla al mercat. Abans de finalitzar, volem donar-los les gràcies per acompanyar-nos en esta nit tan important per a la nostra comissió. Donar les gràcies a tots aquells que han col·laborat per a fer possible que aquest acte s'hagi desenvolupat com mereix. Ha sigut un plaer conduir la presentació d'Alicia Gascó, ma mare. Mamà, espero que t'hagi agradat la sorpresa i vull aprofitar este moment per agrair-te tot el que fas per mi. Desitge que tingues un regnat molt feliç junt a Paco i tota la comissió del mercat que t'estima. Esperem amb molta il·lusió les intenses falles que s'aproximen, en especial el papà i jo, ja que enguany Javier i tu compartiu protagonisme i estem segurs que seran unes falles inolvidables. Esta nit comptem amb la presència del senyor alcalde de la ciutat d'Alzira, Diego Gómez. Li demanem que posi el punt i final a este acte de presentació. Gràcies a tots i molt bona nit. Molt bona nit, companys de corporació, Sara, José Andrés i Bernat Ríos, que estarà per ahir vestit de faller. Fallera major de la nostra ciutat i la seva cor d'honor, fallera major del mercat, Alicia, president, comissions convidades, familiars, amics i amigues, Maria Josep, mantenidora. En primer lloc, agrair la invitació a la vostra presentació i dir-vos que no sabia com expressar-vos els meus pensaments al voltant d'aquesta gala fallera. Però al final he redactat una senzilla història en 2 xicotets capítols i un senzill desenllaç. Tranquils, que no és molt llarg, No és tan llarg com el discurs de Paco. Primer capítol. Nardeta és filla del mercat de la vida. La seva mare, la Carme, hi va començar a treballar als 11 anys i va passar tota una vida al mercat. Per a Nardeta, el mercat va ser una escola de coneixements i una font d'experiències i records, als quals ha posat sempre imatge i sentiments contrastats d'alegria i melangia. Imatges i somnis, les del mercat de la vila,
que tenen uns protagonistes. Uns són venedors, altres clients, passavolants, personatges de tota mena i condició que retraten una societat i unes emocions i que tots ells tenen al mercat el seu punt de trobada. Hi ha històries i anècdotes que poden omplir un llibre i inclús una enciclopèdia. Els taulells del mercat, un taulell tan meravellós com el que han muntat per a fer-se les fotografies, aquests taulells van ser espectadors i part de les dificultats d'una època i de la lluita diària per la supervivència, però també de les petites recompenses i de la solidaritat que s'obria pas. I en aquestes històries sempre les dones, rere dels taulells, han estat al peu del canó. Nardeta i Carme i la seva família, els seus clients i companys del mercat, són alhora records i testimoni, el testimoni personal d'un temps i d'un espai que ja no existeix físicament, però sí en el record de la gent d'Alzira. Espai que en unes poques setmanes estarà ocupat per una falla, espai que per uns dies estarà farcit de persones curioses que, com en un mercat, viuen i conten les seues vides sempre guaitant els productes d'aquest mercat, sempre guaitant els ninots de la falla. Productes i ninots que representen la idiosincràsia, el taranà i la cultura d'un poble. La Nardeta i la Carme d'aquesta història estan ara representades per les dones d'aquesta comissió. Dones valentes, plenes de bellesa i farcides de somriures, com a venedores del nostre mercat de la vila, i al capdavant de totes elles, la nostra Alicia. Alicia, que com les protagonistes d'aquesta història és mercatera, d'experiència plena de sentiments i gratitud per la seva falla. Alicia representa el somriure del mercat. Ella és una venedora de fils meravellosos i màgics que saben cosir infinitament els somnis de la seva família, els somnis del seu president, els somnis de la seva comissió, somnis que a poc es faran realitat. Alicia sap moure els fils de la tendresa, de la tranquil·litat, de la calma. Amb aquesta dona no fan falta ànecs, patos en la falla, no. Amb ella sempre hi haurà mercat. Sí, el mercat de la festa fallera, el mercat de sentir-se alzirenys d'especial i campions de primera. Primer capítol. Segon capítol. En la nostra història, dins del mercat de la vila, hi ha instal·lada la paradeta de la memòria, un espai de reflexió, fins i tot d'homenatge a totes les persones que van fer que el mercat fos la representació de tota una època. Un espai que té com a principal objectiu activar la memòria a través de les imatges, imatges que parlen del passat del barri, de la ciutat, de la vila, del mercat. Hi ha qui explica que quan era jove, xicoteta, treballava carregant caixes feixugues de pomes, taronges, melons, carabasses. Hi ha qui ajudava ja els seus avis en la parada de fruita, o dones que recordaven com destriaven les tomaques o d'altres verdures a les parades, que tenien-ho tot sempre ben disposat per a quan obries el mercat. Una cosa com Paco en el seu bar. El mercat és una festa plena de moviment, carretons amunt i avall, camionetes, caixes de fusta. Tot s'amuntegava als carrers adjacents i les olors i les mercaderies es funcionaven de sol a sol en un mercat que gairebé no parava mai. En aquesta paradeta de la memòria es recorda tot això i més. Vides anònimes que passen a tenir nom i cognoms, històries de vida i de famílies senceres,
que prenen el protagonisme per explicar què passava al Cira. Famílies com les de Paco i Janina. Família fallera de Socarrel, que viu per la falla, per la seva gent i el seu monument. I no sols un monument de fusta i cartró, un monument de convivència i d'amistat, un monument, una falla, un llibret i moltes coses més que any rere any guanya afectes i complicitats. Perquè tots i totes ho sabem. En Paco, el seu bar és tot un referent i la seva falla encara més. Ell sap, com tots sabem, i és alcalde també, que no hi ha ciutat sense mercat i que no hi ha festa fallera al Cira sense la falla del mercat. La història, desenllaç final. Per a què contar-vos el final? Final que no tardarà en arribar, doncs les falles en portes estan. Millor esperar perquè Alicia i Paco pronte un final feliç ens podran contar. Moltes gràcies per la seva atenció, molta salut i endavant les falles del Cira i endavant la Falla del Mercat. Gràcies, bona nit. Però frenare noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor i de pau. Noves glòries a Espanya, tots a la veu, germans vingau, I en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor i de pau. Passa la regió que avança en marxa triomfal. Per a tu la vega envia la riquesa que atresora i és la veu de l'aigua cantis d'alegria acordats al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art ofrenen ses victòries gegantines i estos peus surten a tots els estenen un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades els paradisos de les riberes, pensen les arracades, veig les arcades de les palmeres, palmeres sona la veu amada i en tot el místic vibran ressò. Notes de nostra albada canten les glòries
all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job